Bé, us presento aquest pis en venda al carrer Eixample de Premià de Mar, eh, que és la zona del casc antic, tocant a la, a la plaça de la Sardana i molt a la vora de, també de la plaça de l'Ajuntament i molt a la vora de la platja. Bé, aquí tenim el saló menjador, que té com dos espais. Aquesta part d'aquí seria la part per ficar la taula de menjar i aquí es podia fer perfectament tota la part de la sala d'estar, on ficar el sofà i la televisió. Després també tenim un balcó que dona al carrer Eixample, amb unes vistes molt agradables de tot el que és el casc antic i un balcó que és suficient com per poder ficar, per exemple, una petita taula i un parell de cadires. Continuem. Aquí tenim la cuina, amb aquesta entrada, amb aquesta finestra lateral, perquè li doni més llum. I, i és una cuina més galeria. Té un terra de, de parquet, igual que l'encimera. Està enrejolada fins al sostre. I aquí tenim el que és la, la galeria, on està la caldera de la calefacció, ja que el pis té calefacció, i la zona de, de safareig i l'espai per ficar, si es vol, la rentadora i la secadora. Bé, bueno, aquesta seria la cuina. Continuem. Anem a veure la zona de nit, la zona d'habitacions i banys. Tenim tres habitacions. Aquesta seria l'habitació més gran, l'habitació doble, que té sortida també un balcó. Aquest balcó dona la part de darrere, un pati d'illa, molt ampli, amb molta llum natural i molt tranquil, eh? tant per una banda com per l'altra. El pis és un, és un pis super tranquil amb molt poc soroll, ja que al carrer aquest pràcticament no passen cotxes i aquí darrere és un pati veïnal molt ampli i amb molta llum natural. Tot i que avui el dia no acompanya gaire perquè s'ha ennubulat, però és un, un espai que té molta llum natural i molta tranquil·litat. Continuem. Bueno, la terrassa, com podeu veure, és una terrassa àmplia i allargada, tipus balcó. I aquesta seria l'habitació doble. Tocant a l'habitació doble tenim el bany. És un bany amb vàter bidet i dutxa. També té calefacció a dintre. I tenim el bany. Ara anem a veure una de totes les habitacions, que és una habitació individual àmplia, allargada i aquesta seria la tercera habitació tercera habitació Tant, totes les tres habitacions donen aquest pati de llums que hem comentat el passadís que les comunica, tenim un, un armari encastat de quatre portes, més el tell i a més a més també disposem d'un servei, un aseo aseo de cortesia, servei eh? i tornem a la entrada, al rabado de entrada.